Tinent d'alcalde, estem a plaça Catalunya, un dels escenaris màgics d'aquest Nadal a Barcelona, un Nadal complicat, però que vol seguir mantenint el protagonisme de l'espai urbà, de la ciutat, del comerç, oi que sí? Inaugurem aquesta fira. Sí, efectivament, des de l'Ajuntament de Barcelona ens hem plantejat des d'un principi que la ciutat no s'havia d'aturar, que malgrat totes les restriccions a causa del Covid era més necessari que mai estar al carrer, que l'activitat econòmica no parés, i en especial aquesta activitat que fem a la plaça Catalunya, enguany crec que estem a la 4ª edició ja, que el que reflexa és una part de l'economia molt important que va creixent, és aquella economia que té en compte la dimensió social, la responsabilitat ecològica i ajudar els col·lectius amb més vulnerabilitats perquè tinguin una oportunitat. I hem tirat endavant aquesta edició, aquest any amb menys parades i amb molta menys gent, però aquí estem un any més. És un any, com dèiem, complicat pel comerç i amb diferències substancials, depèn dels eixos, depèn de les associacions, sembla que la perifèria resisteix amb el comerç de proximitat, al centre hem hagut d'inventar-nos aquesta baixem a la Rambla i altres iniciatives. Com ho esteu treballant, no?, des de l'administració? Bé, efectivament, com dius molt bé, qui més està patint l'impacte de l'aturada econòmica que provoca la pandèmia ha estat al centre de la ciutat. Per què? Doncs bastant fàcil d'entendre, perquè el turisme formava part pràcticament del 70% dels clients que venien als comerços del centre de la ciutat i ara no n'hi ha. I des d'aquest punt de vista jo crec que ha demostrat una feblesa que tenim a Barcelona i al centre de la ciutat, tot i que és cert que això li està passant a altres ciutats del món, però també una oportunitat perquè els barcelonins i la gent de la resta de l'àrea metropolitana o de la resta del país tornin a comprar al centre de Barcelona. Efectivament hem fet tot un seguit de campanyes de promoció que van ajustant-se a les mesures que es van dictant des de la Generalitat pel que fa als aforaments, però hem aconseguit mantenir l'activitat, fer campanyes com la de la Rambla, les noves activitats que es veuran aquí a la plaça Catalunya i mantenir tot el que era la tradició nadalenca del centre de la ciutat. Veurem els resultats perquè efectivament aquest mateix matí vinc d'Horta, d'un barri molt comercial, he estat al mercat, i allà doncs estaven contents, perquè perquè passa Sants, doncs tot el que són eixos comercials de barri resisteixen molt bé perquè la gent baixa a comprar a prop, i això està molt bé i crec que és un dels guanys que hem de mantenir un cop passi la pandèmia, esperem que d'aquí poc. Comerç i cultura són dos elements de la ciutat que van molt de la mà, precisament en dates nadalenques. Enguany, però, hi haurà algunes activitats com la cavalcada, és dir, que no es farà però una activitat molt interessant al fòrum, molt divertida, em sembla que serà. No sé si amb les noves restriccions que està plantejant la Generalitat us plantegeu també algun canvi en tot aquest relat del Nadal de la ciutat o no? Bé, nosaltres sempre hem plantejat, o els darrers anys, vincular el Nadal, que és un fet, evidentment, de base religiosa i que tothom celebra a la seva manera, com un fet cultural, com una excusa més per reactivar culturalment la ciutat. Aquí, en el centre també, amb programació específica a teatres i al carrer especialment. A la plaça Catalunya, que ara estem tot just aquest vespre, comença tot el seguit d'actuacions per les famílies i els nens, moltes de caràcter artístic, musical. Això s'escamparà per tota la ciutat en formats petits, i això també ho veureu als eixos comercials. No podem programar, perquè si programem hi aniria massa gent, i per tant seran coses que s'aniran veient espontàniament, però jo crec que es veurà activitat i es veurà alegria vinculada també a la cultura. Per acabar, també el sector de la restauració està patint molt, ara hi ha noves restriccions, no sé si de la ciutat, que és una de les administracions que ells valoren més positiva, que ha estat més propera i ha fet més coses, us hi sumeu, suposo, a les seves reivindicacions, però no sé si hi ha propostes per poder fer. Bé, jo crec que és molt injust el que està passant amb la restauració. Efectivament, des de Barcelona hem fet un esforç mai vist per ampliar sobretot les terrasses, per treure activitat de la restauració al carrer, crear nous espais segurs, justament perquè quan vinguessin maldades no haguessin de tancar. Malgrat això, desafortunadament s'ha tancat un parell de cops la restauració, jo crec que de forma precipitada i poc raonada, i una vegada més avui o ahir vam veure una altra vegada mesures que són difícils d'entendre, que estan mal comunicades, que els propietaris de bars i restaurants ens diuen que és impossible complir perquè no tenen a veure amb la vida normal de la gent. En
fi, jo crec que és molt desafortunat com s'ha portat tot en relació a la restauració. També crec que ells estan demostrant una gran responsabilitat i una gran resistència, i que els ajuntaments, i el de Barcelona ho ha fet, que som els que primer veiem les coses que estan passant a peu de carrer, doncs hem reaccionat amb tots els mitjans que estan al nostre abast, amb les terrasses, o per exemple reduint la taxa un 75%. Acabem però amb un missatge positiu de bones festes sobretot pel sector del comerç. Doncs jo crec que aquesta crisi ens ha ajudat a aprendre moltes coses. Una, que el comerç de proximitat és fonamental, que anar a comprar a la botiga del barri ha de formar part de les nostres vides i del nostre dia a dia. Dos, que la tecnificació, que la digitalització ja no pot esperar més. Molts dels comerciants ja s'han llançat a fer processos de digitalització. Tenim en marxa el marketplace de mercats municipals, hem de fer un marketplace també del comerç de la ciutat. I quatre, com a gran conclusió d'esperança, estem al principi de la fi. Jo estic convençut que en 3-6 mesos ja estarem sortint d'aquesta situació. Ens deixarà molta gent que ens hem deixat pel camí, que hem perdut, amics, coneguts, familiars. Ens hem deixat també segurament una bona part del teixit econòmic de la ciutat. Allà haurem d'estar també les administracions a ajudar a tornar a aixecar les persianes, però haurà passat. Jo crec que aquest serà el gran canvi de l'any que ve, la gran bona notícia, és que haurem superat aquesta pandèmia. Gràcies, Jaume Collboni, i bones festes. Bones festes a vosaltres i fins l'any que ve.